heart was in for till you stepped into the room. Tenim un ramat de cabres, 130 cabres alpines. To know everything I could about you. Amb les que fem el formatge que venem a la pròpia botiga i en algunes botiguetes de la zona. Són cabres que pasturen tot l'any per les muntanyes de Gavàs. Som l'Àlex i l'Aitana. Ara fa 5 anys que vam arribar al Pallars. Nosaltres vam venir aquí després de fer les pràctiques a l'Escola de Pastors. Jo mateix em va tocar fer pràctiques tant al Lluçanès com aquí a dalt a Gavàs, i poc després ja vaig conèixer l'Aitana aquí dalt, que també sortia de l'Escola de Pastors i que tenia també ganes de tenir un projecte amb cabra, transformant la llet, i es van ajuntar els astres. I sempre havíem tingut un interès per connectar amb la natura, per fer alguna cosa pel territori, pels animals, pel planeta en general. Nosaltres fem de pastors, formatgers, venedores, distribuïdores, ens fem també el farratge dels prats del poble, que els seguem i ens fem l'herba per tenir menjar per l'hivern per les cabres. Intentem fer-ho tot d'una manera al màxim natural i ecològica possible, sempre pensant en el benestar dels nostres animals com a primer requisit principal. Fem formatges artesanals de llet crua, diferents tipus de formatge, alguns ja els feien a la formatgeria original. Amb la nostra feina creiem que aportem un gran benefici al territori. Ajudem a mantenir un poble viu perquè a Gavàs, per exemple, som 9 habitants tot l'any i nosaltres som dels més joves. Establint-nos en el poble fem que hi hagi una mica més de vida. Seguim treballant als prats i seguim mantenint un ramat que gestiona aquestes muntanyes des de fa gairebé 30 anys. I ja som dels darrers d'aquesta vall, es podria dir, no? Dels últims ramaders. Sí, cada vegada hi ha menys ramats de bestiar xic i menys encara de bestiar productor de llet. Que partim de la idea que abans eren feines que realitzaven en un mas, no? A la masia, i ho feien tota la família. I, clar, dur el ramat, fer formatge, portar els prats. Llavors, quan aquestes feines la passem a fer dues persones, per exemple, doncs ja es complica. Tot això és durillo, però la veritat és que ens fa superfeliç la nostra manera de viure. És una cosa que hem escollit. No ens veiem en un altre lloc. El que fem cada dia ens omple perquè principalment estem en contacte amb la natura sempre, seguim el seu ritme, estem ajudant a mantenir aquests ambients vius i que amb els nostres animals aportem molts beneficis pel territori, i saber que estem posant un petit granet de sorra perquè el món i
la vida rural continuïn. Clar, o sigui, sense projectes com el nostre, no? Amb paisatges com aquests, probablement doncs, no els tindríem, no? Aquest paisatge de mosaic tan bonic que ho mantenen doncs, els ramats pasturant cada dia. I això ens omple de joia. Vull dir, nosaltres som part d'aquest paisatge. I didn't know what my heart was in for till you stepped into the room. And I didn't show, but I wanted to know everything I could about you. See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor. 'Cause for some odd reason I'm done believing in this one thing I adore. What is loving anymore? And you came to me like a bird to the breeze.